acabar, els teus ulls són plens de tristor, de pena i de... El divendres 4 d'octubre s'estrena al Teatre El Jardí Isabel, un musical dedicat a la primera sindicalista catalana. Aquestes imatges són dels preparatius que s'estan realitzant al Teatre Figuerenc. Amb música d'Antoni Mas, lletres de Quim Planella i acompanyament orquestral en directe, Isabel es converteix en un ambiciós projecte nascut a les comarques gironines. Bé, la idea ve de recollir el projecte biogràfic que va fer en Francesc Ferrer a finals del segle passat, i que va recollir amb dues biografies sobre Isabel Vila, exposant el cas d'aquesta extraordinària dona, de la qual se'n va tenir molta notícia durant la Segona República, o sigui, als anys 30, Isabel Vila tenia els seus carrers dedicats a diferents poblacions de Catalunya, però és clar que amb el franquisme es va acabar d'esborrar. L'últim record viu que queda d'ella és una cançó que encara es cantava a Llagostera als anys 90 del segle passat. Per tant, estem ajudant a recuperar la història i explicar la història d'una catalana universal nascuda a Calonge i que va ser descrita per en Carles Rahola com una heroïna gironina. Isabel, si tot això fracassa i la força del poble no és suficient, no. Sigues tu la veu. No, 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 no. Sigues tu la veu. Nosaltres hem tingut el privilegi i la gran sort de comptar amb el suport del Jardí, del Teatre Jardí i de l'Ajuntament de Figueres. Ens han cedit el privilegi d'obrir estrena, d'obrir temporada aquí a Figueres, la qual cosa per nosaltres és fantàstic. Anem a oferir un producte, un musical, que algun periodista ja ha dit que, diguem, que serà un musical de primer ordre, tant amb durada com amb riquesa de la música de l'Antoni Mas, que és una autèntica passada, és una música extraordinàriament emotiva i que tocarem amb músics en directe, la qual cosa amb els musicals d'avui en dia no és tan freqüent, no? Carlos Gramaje, amb un extens currículum en obres com Maricel, Flor de Nit o Els Pirates, és un dels protagonistes al costat de la Isabel, paper que interpreta Iris Vilà. Bé, el meu personatge es diu Pere Caimó i és un diputat a les Corts Espanyoles al 1860, al voltant dels 60, i bé, és un federalista republicà per Girona, i aquí el que fa el Pere Caimó és, en certa manera, sublevar el poble i configura el que es diu el foc de la Bisbal. Allà es van reunir tot el poble per lluitar contra el general Prim, no? Sobretot amb aquest musical jo crec que es parla de com afrontar una lluita sindical, una lluita obrera. Des d'un punt de vista més, diguéssim, amb violència, amb assalts, que en parla fins i tot amb el foc de la Bisbal, i una altra concepció de la lluita obrera més basada en l'educació, que és el personatge, diguéssim, central del musical. I es veuen les dues maneres d'afrontar aquesta lluita obrera. La música entra d'una forma molt directa. L'Antoni Mas ha fet una partitura que copsa des del primer moment i que manté l'interès. I en general, trobar-nos persones de tan diferents estils, som actors, som cantants melòdics, cantants lírics, s'ha fet un treball tant a nivell musical com interpretatiu, dirigit pel Quim Planella, doncs que crec que ens han tret el suc a tots i ho estem disfrutant molt, tot i que sigui un repte. On seràs la peça mestra? La més brillant estrella al seu sol de la tardor. Isabel es podrà veure dos dies a Figueres. L'estrena aquest divendres 5 d'octubre i l'endemà dissabte, sempre a les 9 del vespre, al Teatre Municipal El Jardí. De fer caure fronteres, caminant tot fent de cera, fins arriba a aquest lloc on siguis d'esa. Trobar